L'equip de govern i l'oposició d'Altafulla ha deixat de cobrar des d'aquest 15 de novembre. Per tant, es queden sense les retribucions per exercir les seves funcions al consistori i per assistir als plenaris. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha anul·lat el ple del 26 de juny del 2019 per un error de forma en la convocatòria. Una sessió que precisament aprovava les retribucions de cada regidor i regidora del govern i donava compte del cartipàs. La resolució respon al recurs contenciós administratiu que en aquell moment va interposar el grup municipal Junts per Altafulla i Alternativa Altafulla. No havíem tingut temps d'examinar la documentació pel ple. I no vam tenir temps d'examinar la documentació pel ple, jo crec que perquè la majoria de govern no volia que fiscalitzéssim els sous que s'estaven aprovant en aquell cartipàs municipal. Des de l'equip de govern asseguren que van actuar amb bona fe i que precisament van avançar el ple perquè tothom pogués assistir-hi. Ho van fer el dimecres 26 perquè els 13 regidors i regidores hi poguessin ser. Tant l'Alba Muntades, que no havia de ser mare fins dues setmanes després, com el senyor López Bofill, que tenia un viatge a l'estranger. Des del grup majoritari a l'oposició celebren que la justícia els hagi donat la raó. Consideren que cal més diàleg per part del govern per trobar-hi una solució i segueixen descartant una moció de censura. Que és un avís de cara a l'alcalde que li cal més diàleg, més humilitat, acceptar les sentències. Des de l'equip de govern asseguren que han començat una ronda de contactes per portar al pròxim ple aquest novembre la mateixa proposta de retribucions. També estudien accions legals contra aquesta sentència.